El saludem des d'Escòcia, concretament des de Glasgow, on avui el govern d'Alex Salmond ha presentat el document que marcarà el full de ruta de la futura Escòcia independent. Concretament, el document és aquest, de més de 600 pàgines que pretén donar arguments a favor del sí i desencallar un debat que estava bastant estancat. Tot seguit els oferirem un breu resum de la roda de premsa i molta més informació aquí, a B5 Televisió. Entre flaixos i molta expectació sortien els dos màxims portaveus del govern escocès. Good morning, ladies and gentlemen. This white paper is the most detailed blueprint that any people have ever been offered anywhere in the world as a basis for becoming an independent country. Té el mateix gruix que l'última entrega de Harry Potter i al llarg de les seves 649 pàgines presenta un detallat plànol de com seria una Escòcia independent. Salmond ha deixat molt clar que és bàsicament una revolució en política social, però també tracta temes com la defensa, la moneda, la sanitat o l'educació. Davant d'aquest gir, molts es pregunten si aquest projecte serà viable econòmicament. It puts beyond any doubt that Scotland can afford to be independent and demonstrates how, with access to our own resources, we can take the decisions that will put our economy and our public finances on a strong and sustainable path for the future. La resposta és clara. Amb una gestió dels recursos a Holyrood, a llarg plaç pot ser plenament viable, segons afirma Sturgeon. Però el dubte apareix quan el periodista de la BBC, Nick Robinson, li recorda que molts dels punts tractats requereixen una negociació amb Londres. The document today asserts that an independent Scotland will keep the pound, will stay in the EU, and that Scots viewers will be able to watch Strictly Come Dancing. Wouldn't it be more honest to voters to add words like perhaps, maybe, fingers crossed and hope for the best? Or maybe the document should say, if the UK Treasury agrees, if the Bank of England agrees, if 27 EU member states agree, if the BBC Trust agree, if a long, long list of other organisations see the future in the same way as you, maybe, just perhaps, fingers crossed, things will stay as they are. I si, com diu Robinson, les coses queden com ells les presenten, suposarà la fi de les polítiques socials imposades per Westminster, que, segons els defensors del sí, suposen un argument de les desigualtats i, per tant, un perjudici pel poble escocès. Because we'll also have to tackle a legacy of debt, of low growth, of social inequality bequeathed to us by Westminster control of our economy. To break out of that cycle requires the ability and powers to mobilise and invest in our natural and human resources. Damaging Westminster policies that are pushing so many people into poverty is a proposal to transform childcare, to give children the best start in life and support more women to enter the workplace, abolish the bedroom tax and ensure that the incomes of the lowest paid keep pace with the cost of living. We will ensure that pensions are paid on time and in full and that their value is protected over time with a commitment to the triple lock. We will take firm action to cut energy bills. We will ensure that our country has strong conventional defences, but that Trident nuclear weapons are removed as soon as is safely possible. Scotland's future also sets out the route by which we will make the seamless transition from being a member of the EU as part of the UK to becoming a fully independent member state with a seat at the top table and the ability to protect our national interests. Si fem un breu retrat dels punts bàsics del document, podrem veure inicialment que està dividit en 10 parts, un question and answer i un parell d'annexos. Aquestes 10 parts presenten els punts destacats següents. Es congelaran els impostos, s'eliminarà el trident i es crearà un exèrcit de 20.000 actius. Es garantirà atenció gratuïta als infants i un augment de les pensions. Però definitivament el més rellevant és la voluntat de mantenir 3 grans icones de la identitat britànica, la BBC, la Lliure i la Reina com a cap d'estat. Molts mitjans ja parlen d'un manifest de promeses que haurà de convèncer la majoria dels partidaris del no i els indecisos, que actualment representen un 60% respecte al 40% del sí. Segons Salmond, ha de servir també per dinamitzar un debat fins ara estancat i esperar que la campanya del no mogui fitxa. I want everyone, whatever their viewpoint, to play their part in thinking about the sort of country we wish to become, the Scotland we seek. I want people to consider the issues, to put forward opinions, to reach conclusions together. Because that's the most important thing about this referendum. It won't be decided by me, it won't be decided by our opponents, it won't be decided by the media. It will be decided by the people. Our message to the people of Scotland is this: take the opportunity to read Scotland's future
compare it with the relentless negativity of the other side of this debate and make up your own mind. As of today, Scotland's future really is in Scotland's hands. Alistair Darling, líder de la campanya del Better Together, ja ha qualificat el document de no aportar res de nou i de basar-se en suposicions en comptes d'aportar proves. This is a massively missed opportunity. They were supposed to come up with all the answers anyone could want to know about everything to do with independence, but there is absolutely nothing new. What's plan B? If we can't get into a currency union and the pound, who's going to pay our pensions? The promises they make on childcare. Why can't they do it now? Because they've got the powers to do it now if only they wanted to. I per la seva banda, tota la premsa escrita va treure en portada la presentació del llibre blanc, cadascú amb la seva pròpia edició i alguns amb molt d'humor presentant a Salmon com el protagonista del clàssic del cinema Back to the Future. Pel que fa a la premsa internacional, Carles Costa, corresponsal de Televisió de Catalunya a Londres i present a la roda de premsa, ens fa la valoració següent. Jo crec que l'objectiu d'Alex Salmon era presentar un document que resolgués dubtes sobre la independència d'Escòcia i al mateix temps convencés els indecisos. Bé, doncs això en certa manera ho ha aconseguit, perquè ha presentat un document molt complet, gairebé 700 pàgines, però el problema és que aquest document obre nous dubtes. Per què? Doncs perquè bona part de les respostes depenen de futures negociacions incertes amb Londres. Per tant, ara tot dependrà, penso, de si els escocesos veuen aquest document com un treball realista o més aviat com un capítol de ciència-ficció. T'explicaré una anècdota, com va anar l'ordre d'entrada dels periodistes en aquesta roda de premsa d'Alex Salmon. Primer, els periodistes britànics VIP, per exemple la BBC. Després, els periodistes britànics no VIPs. I finalment, els periodistes internacionals que més no van poder fer cap pregunta. I tot això, penso, confirma la meva teoria que Alex Salmon no té cap interès, primer, a internacionalitzar el problema i després tampoc no li interessa anar de la mà del procés català. De fet, sempre que li hem preguntat, ha dit que són processos diferents i que cadascú se solucioni els problemes a casa. Salmon sempre ha deixat ben clara la diferència entre els dos processos i ni des del govern d'Escòcia ni des del govern de Londres s'han pronunciat mai respecte al cas català. Molt diferent a la reacció del president Mariano Rajoy ahir, que declarava obertament no haver-se llegit el document i puntualitzava que una Escòcia independent quedaria fora de la Unió Europea. Tengo muy clara, como la tiene todo el mundo, que una región que obtuviera la independencia de un Estado miembro de la Unión Europea quedaría fuera de la Unión Europea. Y eso es bueno que lo sepan los ciudadanos, que lo sepan los escoceses y que lo sepan el resto de los ciudadanos europeos. En un subtil missatge per Catalunya, Rajoy obria un debat que encara no ha tingut resposta a Londres, però sí des de Timburg. Muchas gracias. Presiding officer, yesterday the Spanish Prime Minister made it clear that by leaving the UK, Scotland would also leave the EU and have to reapply as a new member. What part of that statement does the First Minister not understand? I don't yet know what the white paper says, which was presented by the Scottish President yesterday. Now, Order! I've got to say, Order. Promotion is always welcome, of course, but I'd like to make it clear, on page 45 of Scotland's Future, we make it absolutely clear Her Majesty the Queen will continue as Head of State of an independent Scotland. Joan Lamont. Ara solament cal veure què en pensen els ciutadans escocesos d'aquest llibre ple de promeses detallades, veure si creuen el que es proposa Salmon i l'SNP de solucionar-ho tot a casa o si acaba guanyant la campanya del no, en un debat amb nous arguments totalment diferent al català. Un debat de fe, això sí, però de cap i no de cor. Héctor Soler, B5 Televisió.